Si tingués 10 ulls, doncs 10 ulls per tu. Sé on vull anar perquè t'he conegut. Últimament només tinc bons records, quina preciositat conèixer-te. Si tingués 10 vides, doncs 10 vides per tu. Ja no vull marxar, avui canto amb tendresa. Sento que dins meu ja no amago res, soc de riure i de plorar. Tota història té un final, tot el cap em dóna voltes. He deixat enrere els punts i a part. Tota història té un final, tot